I ja són 13 les víctimes mortals a conseqüència del pas de la borrasca per la península. Ara mateix tots els ulls miren cap a Catalunya. El govern manté l'alerta a les zones inundables del Ter i demana precaució a la ciutadania. Els Mossos d'Esquadra han localitzat avui a hora baixa el cos sense vida de l'home desaparegut a Cabassers, al Priorat, i un pescador ha mort a l'Ametlla de Mar, a Tarragona, per mort d'una ona. D'aquesta manera, les víctimes mortals ascendeixen a 13 i encara hi ha 4 desapareguts, una a Catalunya i 3 més a les Balears. El fort temporal dels darrers dies deixa registre d'ones, ratxes de vent i precipitacions de rècord al litoral mediterrani de la península. Els danys materials són encara incalculables. I bueno, suposa, bueno, los críos petits i, bueno, trencar la teva vida, no? Perquè per aquestes coses, no sé, és difícil. Es difícil asumirlo. Jamás en 20 años había llegado a entrar el agua dentro del negocio. Esta vez han entrado 20 centímetros y amén de 140-150 metros de terraza que se los ha tragado literalmente el mar. Quim Torra ha visitat alguns punts afectats de Catalunya i el president del govern, Pedro Sánchez, ha sobrevolat el delta de l'Ebre i la zona del Maresme per veure en persona els efectes de la borrasca. Sánchez ha anunciat que activarà de manera imminent els protocols per poder concedir ajudes d'urgència per als afectats del temporal de les Balears, Catalunya, Comunitat Valenciana, Múrcia i Andalusia. Durant la jornada d'avui, els serveis d'emergència han continuat fent feina arreu de les zones afectades. El focus, però, s'ha posat en la província de Girona. El cabal del riu Ter ha crescut molt i el govern ha demanat als ciutadans d'una trentena de municipis de la conca del Ter que no estiguin en plantes baixes.